A continuació, parlem de bretxa salarial i negociació col·lectiva. Ens ho explica l'Aurora Richarte, de la Federació de Serveis. Bon dia, companyes. És un plaer per mi estar aquí avui entre totes vosaltres i compartir aquest espai, per ser molt maco, i poder compartir amb totes vosaltres totes aquestes experiències que són molt importants perquè són les lluites de les dones de Comissions Obreres. Jo vull explicar una experiència de negociació col·lectiva que té a veure amb la bretxa salarial. Amb aquesta experiència vam presentar-la al Premi Aurora Gómez i vam aconseguir l'any passat, a l'edició de l'any passat. És una experiència que té a veure amb un conveni i com que els convenis poden ser una miqueta complicats d'entendre, ho intentaré fer d'una forma senzilla perquè us arribi bé el missatge i el que us vull transmetre. Estem parlant del conveni de comerç de materials de la construcció. Com veieu, és un sector molt masculinitzat i les dones que treballen amb ell doncs, treballen en llocs de treball molt concrets. Estem parlant també del capítol d'ascensos i promoció. Bé, una mica ja el context situat, us explico. A la classificació professional, les categories més baixes estan, d'una banda, els Mossos de Magatzem, i ho dic en masculí perquè és una categoria masculinitzada, i d'altra banda doncs, tenim les auxiliars de caixa i les auxiliars administratives. La següent categoria es diu oficial de tercera i conductor de carretilles elevadores. Bé, què passa? Què veiem? Doncs veiem que les dones no tenim cap categoria on promocionar. I què fem? Doncs crear-la. Va ser la negociació d'aquesta categoria. Es va aconseguir, és oficial administrativa de tercera i el salari per pujar de categoria serien més de 1.300 euros anuals, que dit d'una altra manera, 90 euros més per 15 pagues. Mentre que les categories, o l'altra, la masculinitzada, el de conductor de carretilles elevadores, és una miqueta més de 1.200 euros anuals. O sigui que la categoria al final està millor pagada. Des de la Federació de Serveis valorem molt positivament aquesta negociació i no només perquè és una lluita, no? Un avanç en la lluita contra la bretxa salarial, sinó que és que posa de manifest que la bretxa salarial no només s'amaga en els complements. Això és una cosa que ho sabem totes. Els complements, els homes i les dones, si cobren complements, els homes el cobren més gran. I el que posa de manifest és que també s'amaga la bretxa a les categories professionals. I això passa perquè no està feta l'avaluació de llocs de treball amb perspectiva de gènere. Per això, companyes, jo us convido a que agafeu els vostres convenis, feu una revisió i si trobeu discriminació, doncs feu propostes. Feu propostes que aportarem a la negociació col·lectiva. I això és tot, companyes, un plaer estar amb vosaltres i visca les dones de Comissions Obreres i visca les Comissions Obreres.